Hola, molt bona vesprada. Alfonso X, el sàvio, va néixer en l'any 1221. S'acompleix un aniversari, 800 aniversari del seu naixement. I per a commemorar aquesta efemèride, s'han organitzat unes jornades i un concert per al pròxim cap de setmana en el monestir decimat de la Valldigna, centrades en música medieval. Una cita, una jornada i un concert organitzat pel Centre Internacional de Música Medieval en col·laboració amb el grup Arca. Nosaltres ens hem interessat per aquesta qüestió, aquesta cita del pròxim cap de setmana, així és que des d'ací, des de l'hotel RH Bairén en Spa de la platja de Gandia, donem pas a l'entrevista que hem gravat per a conèixer de la mà d'alguns de responsables d'esta cita, aquestes jornades i concert de música medieval. Protagonista d'avui, Alfons X, el savi com a músic, és el protagonista d'unes jornades i concerts que tindran lloc este cap de setmana. D'ells se parlaran les persones que m'acompanyen. Mara Aranda, en representació del Centre Internacional de Música Medieval. Molt bona vesprada. Bona vesprada. I també està implicat el grup Arca i en representació d'esta entitat, Frederic Aparici. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem preparats, així és que arrenquem el magazín de Telesafor. Parlem. Avui ens anem fins al monestir de Santa Maria de la Valldigna perquè serà l'escenari d'aquestes jornades i concert al voltant del caràcter com a músic d'Alfons X, el savi. Tot això, aquestes jornades tenen lloc a motiu de l'aniversari del seu naixement. Alfons X, el savi, va néixer a Toledo en 1221 i va morir a Sevilla en 1284. Per tant, va néixer ara fa 800 anys. I ha que celebrar-ho. Amb unes jornades i música. Comencem per la part, per aquesta nota musical d'esta cita per a este cap de setmana. Es comentava al principi, presentava com a directora representant del Centre Internacional de Música Medieval, el CIM, a Mara Aranda. Mara, parlem de la vessant com a músic d'Alfons X, el savi. Jo no sé si és el públic, per al públic en general, és coneguda o és una part prou desconeguda. En general és desconegut en tot el seu àmbit el rei Alfons X, castellà. És desconegut i també la seva vessant com a músic, que és molt important perquè tinguem en compte que ell mana realitzar la col·lecció monòdica més important de cançons del segle XIII, inclús podríem anar més enllà i ampliar-ho a tota l'edat mitjana, no? Que en realitat són 1000 anys d'història. Sí. Doncs este rei el que fa és manar a escriure, compilar una sèrie de miracles que fa la Mare de Déu, la Verge Maria, de la que ell es considera un trobador, i les posa per escrit 417 cantigues, cançons, i les il·lustra amb unes il·luminacions que es diuen unes miniatures xicotetes que acompanyen uns dibuixos xicotets, no? Que acompanyen cadascuna d'aixes cançons, en les que se pot veure representat molts aspectes de l'època, mobiliari, vestuari, instruments musicals. Este rei va tindre molt en compte no només la cultura, sinó també la música, o no només la música, sinó la cultura en general. No va ser un rei destacat per la seva part en lo polític, la seva relació en l'estratègia política, que també, sinó com a músic, va ser un gran rei. Ah. Clar, i ara es tracta d'analitzar un poc aquest aspecte d'Alfons X, el savi, en aquestes jornades amb música. Molt de temps treballant-ho, perquè donaria per amunt. Hi ha un concert el dissabte, a les 8. Com s'ha fet la tria, o el repertori és tan ampli que ha sigut una elecció complicada? Bueno, el concert el farà J. Martínez en el seu ensemble Alfonsí, que s'ha dedicat durant els últims 15 anys a fer una reconstrucció
de tots els instruments musicals que apareixen a eixos manuscrits de les cantigues, que en són quatre més importants. I aquesta col·lecció la tenim a casa nostra, és made in València, podem dir totalment, perquè s'ha gestat i s'ha dut a terme la reconstrucció de tota aquesta sort d'instruments, quasi 80, a casa nostra, a València. I ell ho va posar damunt de l'escenari en un ensemble que està dedicat a fer la música d'Alfons de Sé i amb els instruments que apareixen en eixes pàgines on estan aquestes cançons. Per tant, és una exposició, és pràcticament un treball d'arqueologia musical. Musical. J. Martínez ha sigut també el guanyador de l'última edició dels Premis Carles Santos de la Música Valenciana per el seu treball Instrumentos para loar a Santa María, que és precisament el que posarà damunt de les taules en la Vall d'Igna este proper dissabte. I serà a les 8 per a posar, diguem, és el punt i el colofó, no?, de ses jornades. I què millor, no?, que fer-ho amb música, amb un exemple del que s'haurà estat parlant durant totes les jornades, no? Havia d'acabar amb música. Correcte. A més de tindre la seva vessant lúdica i com a cloenda d'aquestes jornades, pense que tot el món, després d'haver fet una inspecció o una... anàlisi de tots aquests components, que siga algo més lúdic, com a cloenda, com dic, però també, al mateix temps, en tot un fons, un rerefons totalment... Sí. Acadèmic i molt, molt ben documentat. Ara coneixerem amb Frederic que és el contingut de les diferents jornades divendres dissabte, però estem parlant del Centre Internacional de Música Medieval que feu aquestes jornades, són aquestes jornades junt al grup ARCA, també hem de dir, amb aquest suport directe de la Mancomunitat de la Vall d'Igna, que no seria possible sense aquest suport de l'ENS de la Vall d'Igna, el Centre Internacional de Música Medieval, des de quan existeix l'entitat? Des de 2020, des de gener, farem pública tota la programació i començarem ja amb tot un gran projecte, però en març d'aquest any venia, com per a tots, la pandèmia i tingueren que ràpidament reestructurar tots els continguts per a que foren assequibles a aquell xa qui anava destinat i farem, bueno, pues això, una revisió de tot, ho poguerem encaixar molt bé gràcies a, en fi, a les noves tecnologies, sí. I això, lluny de ser anar en detriment de la programació, el que va fer en aquest moment va ser que un 46% de l'alumnat del centre passarà a ser internacional. Votarà no només les fronteres de la nostra comunitat, sinó que anarà molt més enllà, en el plano internacional. I avui en dia, i des del seu inici, clar, perquè és un centre pioner, és l'únic centre pioner en l'ensenyament continuat d'assignatures relacionades, musicals, relacionades en les músiques de l'edat mitjana. És pioner, com dic, i és l'únic centre en el món. Com, des de que va ser una idea, com es va gestionar la idea i el principal objectiu era, suposa que centrar aquesta formació musical en aquest moment històric, no? en l'edat mitjana, perquè vareu notar que hi havia una mancança en aquest sentit, o i a part combinat en un interès per saber més sobre la música de l'edat mitjana. Sí, n'hi ha que tindre en compte que abans de ser cuiner he sigut frare o al revés, no ho sé, no? Jo m'he passat més de 30 anys de la meva vida interpretant repertoris històrics, per tant sabia de l'interès dels meus companys, dels meus col·legues de professió, de les meues col·legues, l'interès que hi havia per la música medieval, perquè tinc en compte que és l'origen de totes les músiques posteriors i fins a l'actualitat. Sí. Tots els instruments actuals tenen els seus avantpassats directes en les músiques i els instruments de l'edat mitjana. I és una assignatura
que es sobrevola, es toca mínimament en tots els, diguem, en tots els currículos acadèmics, es passa molt ràpidament. En quan tenim 1000 anys d'història de la música, que no és poc, i dona per a... És molt ampli i és la base de tot el demés. Per tant, decidirem engegar este nou gran projecte, que és un poc la culminació de la visió de molts anys de veure com funciona tot i com està el panorama, i sobretot intentar crear un ecosistema útil per a que els músics que es formen tinguin la possibilitat al seu mateix temps de desenvolupar-se més encara en el plano acadèmic i que tinguin a més un mostrador per a poder ensenyar allò que han estudiat, allò que són capaços de realitzar. No? Per tant, és un projecte complet, no només d'ensenyament, sinó també de poder mostrar a través de cicle de concerts, a través de jornades acadèmiques, a través de la formació de diferents assignatures. Avui dia n'hi ha 16 assignatures en marxa i un claustre de professors de 12 professors, d'ací de casa nostra, de l'estat espanyol i de fora de les nostres fronteres. O sigui que teniu uns fonaments ahí ben consolidats. Ara en parlarem de seguida amb Frederic sobre les jornades que posarà el punt final ese concert, però estem parlant del monestir de Santa Maria de la Betina, on tindrà lloc ese concert. Jo crec que és un lloc perfecte per a que soni música de l'edat mitjana, que té un encant especial, un so molt particular. Sí, té un so molt particular i a més és adient absolutament i empasta la música en aquest context del monestir de Santa Maria, perquè amb dues en aquest cas, i estic parlant concretament del concert que s'esdevindrà este proper dissabte, estan gestades en el segle XIII. El monestir també té una base, l'origen està en el segle XIII, per tant, crec que són com anell al dit en aquest cas. Perfecte. Mara, moltíssimes gràcies per apropar-nos a aquest Centre Internacional de Música Medieval i per parlar-nos d'esta vessant musical d'Alfons des del Savi. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Seguim nosaltres parlant d'aquestes jornades que tindrà lloc aquest cap de setmana en el monestir de Simat de la Betina, Alfons Desè el Savi, músic a motiu del 8è centenari del seu naixement. I dèiem, estarà al Centre Internacional de Música Medieval, també a més estreta suport de la Mancomunitat de la Betina, i el grup Arca, i ens torna a acompanyar, ja no és la primera vegada que es visita el magazín, Frederic Aparici, bona vesprada. Bona vesprada, un goig estar així de nou. Bueno, estàs com a grup Arca, comenta'ns, grup Arca, què és? De què parlem? Bé, el grup Arca és un grup de divulgació i investigació històrica que ens vam ajuntar el 2008, quan llavors érem estudiants de doctorat a la Universitat de València. Han passat molts anys i hem mantingut al llarg d'aquests gairebé 13 anys una tasca de divulgació de la història medieval valenciana. Hem anat transformant-nos i adaptant-nos a la realitat social, i en aquest sentit sí que és veritat que hem sigut testimonis dels canvis que la tecnologia ha imprès en la societat. Nosaltres començarem fent divulgació a través d'un blog, però en l'actualitat és veritat que el món dels blogs ha decaigut, i si mantenim aquesta tasca de divulgació amb un seguit de publicacions en format llibre que portaven el títol de Ferarca 2 i l'últim La València Contada, i sobretot a través de les xarxes socials, Facebook i Twitter bàsicament, on religiosament, dia a dia, fem pues això, escrits de divulgació sobre el nostre passat medieval. Cinc ponències, conferències, xerrades, tot arranca divendres, on hi ha una presentació a les 6:45, en la qual formes part, i a partir d'ahí, com dèiem, n'hi ha dos ponències divendres, tres dissabte. Comenta'ns un poc com heu treballat i quins són els temes que es posen damunt de la taula.
Bé, a nosaltres ens feia molt de goig poder participar en aquestes jornades i aportar el nostre granet, perquè dins d'aixòs anys de formació vinculades a la Universitat de València assistirem a cursos que es feien al mateix monestir de Santa Maria de Valldigna i doncs, era una oportunitat de poder tornar-hi fent, això, fent divulgació, apropant el nostre passat al gran públic. El que hem tractat de fer és aproximar-nos a la figura d'Alfons Dessé, una figura internacional, de rellevància internacional, deixant a un marge la seva vinculació amb Castella. Vull dir, nosaltres tenim el nostre Jaume I, del qual ell era gendre, però sí que és veritat que Alfons Dessé és una figura internacional que permet diverses mirades, i això és el que hem tractat de fer a l'hora de seleccionar els ponents que vindran a explicar-nos i a donar a conèixer els diversos vessants del rei castellà. El primer dia intervindrà en Rafael Narbona, que és catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València, i juntament amb ell també Laura Fernández, que vindrà de la Universitat Complutense de Madrid. I el segon dia tenim un cartell plenament internacional amb Stefano Cingolani, que és un investigador de reconegut prestigi dedicat a tot el segle XIII i XIV, Manuel Pedro de Ferreira, que vindrà de la Universitat Nova de Lisboa, i el J. Martínez, que ja l'ha esmentat Mara, que farà una xerrada sobre aquest procés de reconstrucció dels instruments medievals. Estem parlant d'un conjunt d'una programació completa, però atractiva, no? Per allò que comentàvem al principi, que en Mara, que tal vegada aquest vessant de músic d'Alfons Dessé, pues no solem parlar d'aquest aspecte, no? Clar, Alfons Dessé és conegut per ser el legislador i per ser el que mana escriure o redactar les partides, les lleis castellanes, però, com he dit, ara té un vessant molt, molt ampli que fa atractiu, que fa atractiu. Com ha dit Mara també, Ades, no és que la gent no li interessi, sinó que moltes vegades desconeix el valor i la importància del passat medieval, i aquestes xerrades tracten precisament d'això, de posar llum i de fer interessant el que aparentment no ho és, tot el contrari, sinó de donar llum i convèncer la gent que efectivament, més enllà del que conten les sèries de televisió i els còmics i les novel·les històriques, doncs tenim un passat real, un passat de cert, que és ben interessant i que no necessita de la fantasia i de la ficció. És posar els peus en terra, no? I parlar del que realment és en la història. Això és el que passa amb moltes produccions cinematogràfiques, no fan un favor positiu a la història. Alfons Dessé el Savi, estem parlant de músic, però podríem dir que era un home més que complet. Ciència, història, dret, llengua, astronomia i música. Això és una persona completa, no? En diferents àmbits d'estudi. Sí, la veritat és que quan vius com viu un rei, te pots dedicar a totes aquestes qüestions diverses, i la veritat és que és el signe dels temps. El segle XIII és un signe, és un segle en el que els sabers se recuperen, se funden, se creen moltes universitats. El mateix Jaume I va estar a punt de crear la Universitat de València en 1239, vull dir, just un any després d'haver conquerit la ciutat, i per tant és un dels segles del gran saber, de grans sabers a l'edat mitjana, sense el qual no s'entén tot el desenvolupament que vindrà posteriorment. Perfecte, doncs podem aprofundir, tenim aquesta magnífica oportunitat per aprofundir en aquest vessant el camp musical d'Alfons Dessé el Savi amb aquestes jornades a motiu del seu 8è centenari del naixement en el monestir de Santa Maria de la Valldigna. Frederic, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos una vegada més i per aportar aquestes cites culturals al voltant de la nostra història. Moltes gràcies. Un goig, i això, convidar a tota la gent a poder assistir, a poder vindre i gaudir d'aquestes xerrades, que sens dubte són una oportunitat no només per a conèixer la figura d'Alfons Dessé, sinó també per a conèixer el mateix monestir de Santa Maria de Valldigna. Les portes estan obertes, gràcies. Un goig. Gràcies. Posem ja, estem en la recta final del programa d'avui. Estem així en el Palau Ducal de Gandia, on hem vingut a fer aquesta magnífica xerrada. Estem envoltats de plena història també, no? Així en el centre de Gandia. Volem acabar amb una entrevista que la nostra companya Rocío Escrihuela va realitzar a Paco Roca,
el autor de còmics, va vindre ací a Gandia per a fer, mantenir un contacte, no? Un matí de treball amb els membres de la Fundació Espurna. I allí va estar Rocío Escrihuela per a xerrar amb este fantàstic personatge dels còmics, Paco Roca. Així és que, amb Paco Roca, posem el punt i final. Paco Roca, il·lustrador, 2 premios Goya, Premio Nacional de Cómic, una visita hoy a la Fundación Espurna. Cuéntanos el motivo, que es el de tu último proyecto. Bueno, el último proyecto, que se trataba de ilustrar unos estuches para Extreme sobre, bueno, sobre el jamón de Extremadura y demás. Pero lo bueno es también que ha sido una oportunidad, ¿no?, de poder hacer un taller como este, ¿no? O sea, que el diseño en sí estaba muy bien, pero bueno, pero que iba más allá, ¿no? Iba a intentar también de explicar o de dar a conocer también, pues bueno, la creación en general. Una visita para que ellos, que han colaborado en ese proyecto, para que se sientan como más partícipes de esa colaboración del el lienzo. Sí, sin duda, ¿no? Se trataba también, pues bueno, de poder charlar con ellos, ¿no? Y al final, pues bueno, siempre es muy interesante, ¿no? Tanto yo creo que para ellos como también para mí, ¿no? Esa comunicación entre gente que tenemos en común el dibujo como medio de expresión, ¿no? Que yo creo que esa es la grandeza que nos une, ¿no?, a todos en general, que desde niños a adultos somos capaces de contar y de hablar por medio de ese dibujo. Entonces, la verdad es que ha sido muy, muy interesante, ¿no?, poder estar con ese diálogo, ¿no?, que hemos tenido hoy. ¿Qué es lo que más te ha gustado o más te ha sorprendido de esta visita a la Fundación Espurna que hagan día? Bueno, muchísimas cosas, ¿no? Por un lado, me ha sorprendido la calidad también de las cosas que hacen, ¿no? Como amateurs, como, bueno, desde ese trencadís, desde esas postales. Y luego, por otro lado, el interés que tienen, ¿no? Que no han parado de preguntar. O sea, lo difícil ha sido que yo pudiese hablar, ¿no? Que tenían mil cosas que contar, mil cosas que preguntarte. Y la verdad es que ha sido como, bueno, como digo, muy interesante. Yo creo que se aprende muchísimo de este tipo de cosas. Hemos visto cómo has hecho muchas recomendaciones, entre ellas que no hay que tener miedo a los retos y sobre todo que los dibujos, bien o mal, es muy subjetivo. Claro que sí, ¿no? Yo creo que es un miedo que tenemos en general todos nosotros, ¿no? Que por ejemplo, todos aprendemos a escribir y no tenemos ningún miedo ni ningún problema en escribir, pero sí que lo tenemos al dibujar, cuando dibujar es lo primero que aprendemos de niños. Antes que hablar o antes que escribir, dibujamos, pero llega un momento en el que nos da miedo, ¿no? Nos frustramos porque no nos sale y acabamos dejando el dibujo, y es una lástima, porque yo creo que es una forma de expresión como, bueno, como muy vital y como muy necesaria, ¿no? Y que vamos perdiendo con el tiempo, incluso ellos, ¿no? Que parece que a veces tienen como miedo, ¿no? Que les gusta calcar, tienen miedo a inventar, cuando yo creo que es lo primordial, ¿no? El divertirnos con lo que hacemos, ¿no? Y que no hay un dibujo bueno ni un dibujo malo, de todo es como muy subjetivo. Y divertirnos sobre todo también con música, les ha recomendado. Claro, también, ¿no? Para mí la música es esencial, ¿no? Y la música te lleva también a un estado de ánimo que te lleva a hacer dibujos determinados, ¿no? Con lo cual yo creo que es una buena comunión también, ¿no? El mezclar el dibujo con la música, ¿no? Y luego también lo que hablamos de buscar retos nuevos, ¿no? El dibujar también es jugar y jugar también es explorar, ¿no? Y tenemos que aprender con el dibujo y, bueno, y buscar cosas que no se nos dan bien, pero de las cuales también aprendemos. ¿Por qué se elige a la Fundación Espurna para que sean partícipes en ese último proyecto con una ilustración de los usuarios de la Fundación? Bueno, porque yo creo que iba dentro de la filosofía de este proyecto, ¿no? De meter la ilustración como parte del diseño de estos estuches, ¿no? Y dentro del dibujo, pues bueno, hay gente que nos dedicamos a ello, pues como los que hemos hecho este estuche, pero hay otra gente que también, lo que hablábamos antes, que utiliza el dibujo pues como un medio de expresión de una forma quizás más aficionado, pero que igual de enriquecedor para quien lo hace, ¿no? Entonces, que forme parte de este estuche, yo creo que, bueno, que era perfecto, ¿no? Y además que entraba muy bien con la filosofía de la marca, ¿no? Esa labor también social, ¿no? De que no solamente es el producto, sino también es toda la labor que hay alrededor.
Entiendo que cuando comunicasteis a Spurna que ibais a contar con ellos estarían encantadísimos. Sí, sin duda, pero yo creo que estas cosas también son de interés mutuo, ¿no? Imagino que para ellos también esa posibilidad de que lo que hacen tenga una mayor difusión y luego pues el poder estar pues como hoy, ¿no? Charlando con ellos, pero también yo creo que al revés también es muy interesante, ¿no? Pues el que sus dibujos formen parte también pues de esos envases y que lleguen a mucha gente, ¿no? Y que puedan ver, pues bueno, que el arte puede surgir también en cualquier parte. Pues gracias, Paco Roca, por la visita a la Fundación Spurna, por contar con ellos, que seguro que es un proyecto muy interesante y de mucha repercusión para esta fundación. Sin duda, y vamos, y volveremos por aquí seguro. Muchas gracias. A ti.